I en futbol avui s'ha conegut el nom del nou entrenador del Futbol Club Barcelona B. Es tracta de l'exjugador del Barça, de les franqueses, Sergi Barjuan. El francesí, que s'havia mostrat partidari de Laporta durant el procés d'eleccions al Barça, es farà càrrec del filial blaugrana a les properes dues temporades. Aquest matí ha estat presentat a les oficines del club i afrontarà així la seva tercera etapa al Barça després de la que va viure com a jugador del primer equip en l'època del Dream Team de Johan Cruyff, la que afrontaria com a entrenador del juvenil i ara com a tècnic del segon equip masculí dels Blaugrana.